recollit. Doncs bé, comencem. Hi ha gent que ens coneixem, hi ha gent que no conec i que saludo des d'aquí. Moltes gràcies per venir. Jo soc l'Eva i ara en aquests moments soc mestra de 6è aquí a l'Escola La Font. Estic de tutora, que vol dir que acompanyo els infants en el seu bloc principal i tal com fem des de la nostra escola, treballant molt a nivell transversal i de com, per entendre'ns avui en dia de les paraules que fem servir, treballem per projectes, no? Des de la pedagogia Waldorf potser ho expliquem d'una altra manera, però al final les mestres som, i això ho explico perquè és important per entendre el marc de l'experiència que us explicaré, som les que hem rebut el regal d'acompanyar en aquest grup en totes les seves àrees d'una forma que va transversal durant tota la setmana. Llavors hi ha uns especialistes i jo enguany estic aquí. D'on vinc? Pel que fa a la xerrada d'avui del caminar, vinc de molts anys de caminar amb Deriva Mussol. Deriva Mussol som una colla de gent que vam començar en Jordi Lafont i jo mateixa a l'any 2012 fent una proposta de què passava si de forma regular un grup de persones ens trobàvem i sortíem a caminar sense un destí fix. Aquesta idea no ens va venir del no-res, sinó que ens va venir de tota una tradició que hi ha molt gran entorn al caminar com a pràctica també més enllà de la física, com a pràctica cultural, com a pràctica estètica i que veu de moltes fonts que moltes de vosaltres segur que teniu referents o que coneixeu o fins i tot moltes de vosaltres aquí, si hi ha algú, estaria bé, m'agradaria molt saber-ho, que ja tenim molts referents d'això, no? Des dels primers filòsofs, si em remunto molt, dels primers els peripatètics, fins a... Llavors ja ens anem, doncs, si fem un salt molt fort, segle XVIII, segle XIX, escriptores, escriptors, filòsofs, la pràctica del caminar com a forma d'aprenentatge i com a forma de provocar el coneixement sempre hi ha sigut present. Es coneix molt el manifest del caminar d'en Henry Thoreau, per exemple, i moltes vegades ha estat molt vinculat a pràctiques de qüestionament o pràctiques, a vegades es diu que el caminar és una pràctica política i jo entenc que el que vol dir és que és una pràctica que provoca el pensament crític i sí que genera un tipus d'experiència que et porta a travessar, a llegir el món, a llegir la teva experiència amb el teu cos i a situar-te des d'allà. Si torno a fer un salt molt gran des de Virginia Woolf, per exemple, que ha escrit molt també sobre el caminar, i saltem als nostres dies, als anys 60 a París va haver-hi tot un moviment que qüestionaven, tornaven a tenir aquest qüestionament sobre els plantejaments establerts i van crear una sèrie de rutes que les anomenaven derives, que una deriva, bàsicament el que diu no és que estàs perdut o que sí, et diu que perdre's és bo, en el sentit que trobes el que després no sabies que estaves buscant, o sí que ho sabies o sí que ho senties. Les derives eren caminades on va seguint l'estímul que tu decideixes en aquell moment i es va confegint. Amb aquesta idea, la meva pràctica també ve, la meva història està sempre vinculada a la pedagogia, a la traducció o als idiomes, a la llengua, al llenguatge, a les formes d'expressió i a les arts escèniques, a les arts de carrer, tota aquella pràctica cultural que succeeix a l'aire lliure. Amb tot aquest combo, jo vaig conèixer totes aquestes experiències de gent que caminava, vaig conèixer un llibre que us el recomano moltíssim, o us recomano moltíssim el seu autor, hi ha molts vídeos a internet, que es diu, us l'escriuré, que companyes d'aquí el coneixeu perfectament, que és en Francesco Careri. Us el poso el seu nom perquè hi ha vídeos i xerrades molt interessants. I ell va fer un doctorat que es va acabar convertint en un llibre que per mi va ser com un abans i un després, que és el caminar com a pràctica estètica
si algú ara el sap millor el títol, que em corregeixi sense dubtar-ho, perquè ara ho estic dient, visualitzo el llibre i el caminar com a pràctica estètica, Jo sé que aquest llibre l'ha publicat Gustavo Gili, que és una editorial que té edicions molt interessants. Bé, doncs, a partir d'aquí, jo em llegeixo aquest llibre, aquí veig tota la implicació i tota la força que té el caminar, tota la història dels situacionistes, que és com es deien aquest grup de persones, homes i dones de París dels anys 60 que es van posar a caminar sense rumb fix per qüestionar-se la realitat imperant i em plantejo què passaria si això amb un grup de persones es dugués a terme. Què hi hauria aquí? I aquí hi ha una mirada molt també de creació i artística i d'investigació, que són les àrees que he anat creuant. En aquells moments, el 2012, HVIC, el Centre d'Art Contemporani, va obrir unes convocatòries per projectes Viver. M'hi vaig presentar, es va seleccionar i aquí va ser l'origen de Deriva Mussol, on vaig demanar amb en Jordi Lafont i des de llavors que hem estat proposant caminades amb la finalitat de provocar conversa, pensament, xarxa i qualsevol tipus d'impacte cultural que fos. També, si en voleu saber més, com que tenim una web, que tenim molta cosa explicada i ara us vull explicar una mica més l'experiència a l'escola, si entreu a derivamussol.net us podreu fer una idea molt gran dels orígens, d'on ve tota aquesta meva pràctica, o sigui, d'on em ve a mi, no d'on ve la pràctica, perquè, com us dic, el millor de tots aquests anys ha sigut descobrir que tot això som molta colla, hi ha molta xarxa, hem conegut gent a tot el món i cada país té els seus referents, cada país té els seus grups, però a tot arreu hi ha persones que defensen el caminar com una pràctica que s'expandeix molt més enllà dels seus efectes físics o que integra, que corporeïtza i integra tot el que és la fisicalitat i l'expandeix cap al que és el coneixement del món. Està molt vinculat amb l'aventura, també. Què ens passa quan viatgem? Què ens passa quan entrem en una aventura? Què ens passa quan atravessem l'experiència a partir de ser-hi? I encara que tinguem una idea i sabem o podem tenir unes idees de cap a on anem, el camí és el camí, no? S'han fet estudis de doctorat en les dimensions pedagògiques del caminar i se l'ha relacionat amb el Camí de Santiago, per exemple. El Camí de Santiago tu tens claríssim cap on vas o tens una fita, però la dimensió forta està en el camí. Això és molt important perquè això és la base, una de les bases fortes de per què m'apassiona tant caminar amb grups de persones i per què hi veig una dimensió pedagògica molt forta. I és perquè l'objectiu hi és, però se situa en el camí. Quan a vegades nosaltres fem rutes molt pautades, però no oblidem mai l'esperit de la deriva, no oblidem mai que en el camí ens pot sorprendre. Això hi ha pedagogues de l'àmbit de les arts escèniques, com Giselle Barret, que parla de la pedagogia de la situació. També hi ha corrents educatives, quan també es parla de, en català, place-based, educació situada. Jo en dic educació situada en el moment, des de l'experiència. Som moltíssimes, moltíssimes persones que estem dedicades a això i aquí hi ha la força d'aquest objectiu que està en el camí. I a vegades sí, a vegades anem molt a fons amb aquesta idea i a vegades ja veureu que jo amb el grup de sisè hi ha hagut divendres que teníem claríssim on anàvem, però tot i així, durant el camí ens han passat coses i és la pràctica, l'ofici, és la part artesanal d'anar-les veient, d'anar escoltant i mai ho acabes de fer prou bé, no? És com quan arregles la sabata que te'n vas a casa i penses aquell repunt demà ho faré més bé, no? Doncs vas caminant i succeeix una cosa que no esperaves i l'has de saber copsar. I a vegades amb el grup hem sortit a veure què passava. Hem anat a fer una deriva, deriva, deriva. Fins aquí, això és una mica el context
d'aquesta pràctica que se situa entre les arts i la pedagogia, i des del meu posicionament, després d'aquesta experiència del 2012, jo estava fent un màster en educació inclusiva i vaig fer el treball final de grau en això. I aquí va ser on vaig estudiar les característiques, vaig fer un estudi fenomenològic de quines dimensions pedagògiques tenia el sortir a caminar. Per tant, això ja ve d'una aventura d'anys i des del principi vaig identificar un tipus de pedagogia que m'interessa, que és la pedagogia de l'aventura, que jo li deia i que li dic, la pedagogia d'allò inesperat, la pedagogia de la incertesa, la pedagogia de l'anar construint, del situar-se en el que està passant. Això, al final, és el mateix, o ara me n'adono, durant aquest curs, que és la gran sort d'haver-ho pogut aplicar en una aula, en un grup de primària, que això és la primera vegada que ho aplicava dia a dia, de poder-ho aplicar cada setmana, me n'adono que tot això que us estic dient té molt a veure amb el pensament científic i té molt a veure amb el pensament artístic, en quan les arts i les ciències estaven unides, en el coneixement en general i en el que és les ganes i la passió per aprendre. És tota una tradició que si ens n'anem cap a Humboldt, per exemple, el científic Alexander Humboldt, a Alemanya, tenia una amistat, és que això ho explica molt bé, una amistat molt forta amb Goethe. I tots dos tenien una passió per aquest observar el món, per aquest endinsar-se, per aquest discutir. I com? Doncs caminant, llegint. Jo entenc el caminar, la lectura, la conversa, són caminars. El pensar són caminars. I al final aquest caminar m'ha donat una dimensió simbòlica del que és tot un procés de reflexió i de compartir amb l'altre. Hi havia un temps, això sona una mica així, però sí que abans de que entrés la industrialització d'una manera molt forta, abans que ens anéssim especialitzant tant, que especialitzant ens va molt bé per descobrir una cosa molt petita, sempre i quan no la desconnectis, hi havia un coneixement que també hi és molt ara, i ara jo crec que també hi ha moltes ganes de donar-li força, perquè hi és, molta gent ho està fent, de connectar i d'unir. I el caminar uneix les àrees. És una pràctica molt transversal que uneix i que et du a fer un tipus d'exercici, un tipus de pràctica on es pot parlar de tot i tot dependrà del grup que es confegeixi i quins objectius tenen. Quins objectius tenim nosaltres aquí a l'escola? Doncs, sobretot, acompanyar els infants que ens venen en el seu camí d'aprenentatge des de, molt important, des de la font en concret, per el que estic vivint aquest any, des de l'experiència, des d'allò que ens passa, des de dintre, des dels sentits, però no com teoria, sinó que realment també des de la pedagogia Waldorf té molt aquest fons, que és des de dintre, des d'aquesta força dels sentits, des d'aquesta experiència, des d'això que m'atravessa pel cos, que quan vas a caminar et passa, i de cop te n'adones i descobreixes, i després comparteixes, poses paraules, construeixes experiència i construeixes coneixement. Llavors tot es va endreçant i et vas fixant, has de decidir, i aquí és la part a vegades complicada o la part de feina, perquè els estímuls són tants, ens passen tantes coses i després dius, doncs parlem. A Deriva Mussol fem servir molt aquestes dues paraules, derivem, caminem i parlem. És el moment de recollir. També des de la pedagogia Waldorf, des d'aquí a l'escola, cuidem molt els ritmes i es cuida molt l'expansió i el recolliment. És exactament el mateix. Sortim a l'aventura i quan tornes és quan l'aventurer, l'aventurera torna, es treu, es dutxa, menja, reposa, digereix i després aquí emergeixen tota una sèrie de coneixements que en pot arribar a fer moltes coses i es crea molta xarxa.
Quan em van proposar ser mestra aquest curs de la 6a classe, per l'edat que tenen i per la meva passió, el primer que vaig demanar, molt al principi, vaig dir, val, jo tinc una proposta. Un dia a la setmana, com a mínim, almenys un dia a la setmana, podríem dedicar-lo a sortir fora. Sempre, per conèixer, per deixar-nos impregnar i per deixar-nos sorprendre pels aprenentatges que jo ara encara no tinc programats, però que sé que hi són, perquè és la confiança que a la que surts al carrer es provoquen unes trobades, es genera un impacte de la trobada, que jo anomeno, i que m'agrada molt parlar-ho així, i ho he pogut constatar amb els nois i noies, que els noiets i noietes, els nens i nenes, perquè estan en una edat que estan entremig d'una cosa i l'altra, i amb ells i elles he pogut viure molt aquest impacte de la trobada amb l'altre, la trobada amb la persona inesperada, la trobada amb la persona que ens espera, la trobada en un lloc, la trobada amb un imprevist, la trobada amb totes aquelles sorpreses. La sorpresa és bàsica en l'aprenentatge i la curiositat. Tenir curiositat i tenir capacitat per sorprendre's fins i tot per allò que ens sembla que ja coneixem, és una de les bases més fortes de l'aprenentatge. I això és el que hem estat fent, sobretot, en aquests divendres. Ara, en aquests moments, m'enganxeu que estem al període de física. Comencem a 6è, s'introdueix física. La meva sorpresa, a l'hora de programar física, a l'hora de llegir la pedagogia Waldorf, com l'encara, i de com havia de preparar els alumnes, és que ja els havia estat preparant. Perquè el més important és la capacitat d'observació. Començar per observar, viure i després recollir, descriure i, de forma conjunta, arribar a les conclusions, que és com aprenem. I això és el que hem estat fent cada divendres. Quants divendres hem sortit? Tants divendres com podeu comptar des que pensava que per la xerrada ho comptaria i no ho he fet. Tants divendres, tots els divendres que hi han hagut, des que ha començat el curs, amb excepció d'una castanyada, que hem sortit per aquí a l'escola per celebrar, amb alguna excepció molt petita d'una preparació de portes obertes, però havíem de tenir una raó molt concreta. On hem anat? Hem anat per la situació també que teníem de la pandèmia, doncs hem estat molt a Vic, i això lluny de ser un entrebanc, o lluny de dir, bueno, i ara on anirem? Al revés, és un repte, i era un repte que jo sabia que ens convenia molt, perquè fins i tot a mi, que porto tots aquests anys patejant-me a Vic i fent molta xarxa, estava segura que seguiria trobant, és anar traient suc, revisitar, visitar i revisitar. I això per l'aprenentatge és bàsic, també. Aprenem a vegades molt d'una manera que jo miro una cosa, llegeixo una cosa i ja està. Veig des de consumir, consumeixo fora, quan en realitat el que és aquesta actitud d'estudi, l'estudi implica llegir i rellegir i visitar i revisitar. Des de l'escola, per nosaltres és molt important que l'aproximació a la cultura s'entengui des d'aquí. Hem visitat exposicions més d'una vegada, però, en aquest cas, això ho he pres del grup. Quan camines en un grup, qualsevol persona que està en un grup aprèn del grup, sempre. O sigui, tu no pares d'aprendre mai. Però jo he pres moltíssim. I van ser els alumnes que van visitar recentment una exposició, que us la recomano molt, a Goula, que està al Museu de l'Art de la Pell, i van fer un taller meravellós. I els hi va agradar molt. I quan vam tornar em van dir, i volem tornar, perquè la volem veure bé. Per mi, aquest comentari de volem tornar perquè ho volem veure bé, bueno, és allò de dir, vale, ja està, que no ja està, però quasi bé que aquell dia dic, mira, jo ja em poso el pijama, me'n vaig a dormir i avui ja soc la dona més feliç del món. Perquè vol dir moltes coses, aquesta frase. Volem tornar a un lloc perquè el volem veure bé. Vol dir que s'està entenent moltes coses, s'està tenint una relació amb tot allò que ens passa molt profunda. Hem visitat tots els museus de Vic, les sales petitones, ens queda el Museu Episcopal perquè hi volem anar en un moment concret,
que ens anirà bé per període. A vegades relacionem els continguts, però no ho apreto tampoc, perquè si una cosa us he de dir que s'ha de confiar, i ho he constatat amb tots els anys que porto fent això, és que l'univers és meravellós i t'ajuda molt. Les sincronies no paren. Si estàs a la White, sempre hi ha un moment que sembla que el divendres hagi estat preparat per la setmana o per al període que estàvem treballant. I a vegades no em creuria ningú, només m'ho sé jo. Però jo ho veig, ric, els nens i nenes a vegades se n'adonen, a vegades ho explico a les famílies, i a vegades al revés, a vegades ens passa alguna cosa que després jo recullo. Altres vegades sí, anem a veure allò perquè estem fent geologia i coneixem, sé, una mare, un pare m'expliquen d'un home que té un museu de fòssils a Sant Boi i agafem i ens n'anem cap a Sant Boi amb aquella intenció. I a vegades sortim a l'aventura, o sigui, hi han hagut totes aquestes variants. Hem fet tallers, hem conegut molta gent, hem anat en bici fins a Manlleu i tornar, que és una quilometrada. Hem creuat la ciutat de nord a sud per conèixer la dimensió. També hi havia una idea molt important, que és que aquests nens i nenes estan acabant primària i la gran majoria han passat tota la seva primària en una escola a Vic. Alguns són de Vic, però no tots. I tot i així és acabar la primària com realment ara anem a conèixer el nostre entorn. Des de la pedagogia Waldorf en aquest moment és el moment de l'expansió cap a fora. I era un moment molt ideal per i què hi ha més enllà? Hem recorregut els límits, hem vist què passa quan vas a l'altra banda de la ciutat. Ens hem relacionat molt amb una cosa que per mi és molt important, i suposo que això és perquè vinc de les arts de carrer, que és el temps que fa, la meteorologia. Per què? Perquè et connecta a qui ets, a l'ésser humà. Vivim també d'una manera que pots obviar el temps que fa i moltes vegades és molt exigent estar fora, perquè no sempre és còmode, perquè fa fred, perquè tinc gana, perquè ara fa calor, perquè ara em passa això. Aquest grup ha mostrat una capacitat de resistència i s'han col·locat en l'aprenentatge amb unes ganes, una determinació i un aguantem el que sigui, que quan he fet aquest treball amb adults o amb joves és una part que s'ha de treballar, s'ha de cuidar una mica perquè no estem acostumats a viure a la intempèrie. I viure a la intempèrie també podríem fer tota una xerrada dels beneficis. Veureu, potser amb algunes us ressonen moltes de les coses que vaig parlant, perquè sí que jo tinc molta influència de tot el que és la pedagogia dels països nòrdics. Està molt vinculada a les pedagogies de les escoles del bosc, a Noruega, a països que he visitat a vegades precisament per dur a terme tallers d'aquests tipus, tenen una frase que m'agrada molt, que és que no, i potser la sabeu, sé que hi ha gent aquí que la sabeu, que és que no hi ha mal temps, no fa mal temps, només hi ha roba inapropiada, no? O sigui, com a molt, el que et passa és que vas mal vestit o mal vestida, però mal temps no fa, o el temps no té una inclemència. Bé, són tots aquests referents que, com us deia, ara jo crec que dit això, perquè vaig mirant ara l'hora que és, jo crec que ara he fet com una visió, una mirada més de marc teòric i ara us vaig explicar l'experiència. Us deia que hi ha aquests divendres, hi ha hagut tots aquests divendres, on hem anat. Us ensenyo unes fotos, perquè he pensat que seria interessant. Ara, aviam, si ho faig bé, això. Va, perfecte. Les fotografies que ara us ensenyaré estan desendreçades i, de fet, ja m'interessa que siguin així. No segueixen cap ordre cronològic. Si algú em pot dir, s'està veient bé, això? Sí, Val, gràcies. Doncs bé, les vaig passant. Després, si teniu preguntes, us les podeu anotar o les podeu deixar al xat, després les contesto. Us les passo. Això és la visita recent a l'exposició Goula. Us les passo perquè també
Aquesta experiència té una cosa molt important, que és que, i és molt dius, ja, clar, això és com tot, no? I us diré, s'ha de viure. I ara veureu que els nens i nenes m'han fet la mateixa reflexió i això ho vaig aprendre molt des del principi. Tothom entenem que sortir és molt important i a vegades ens ho prenem com aquesta anècdota que està molt bé de fer sortides, de que sortir al lleure està bé perquè per distreure't, perquè és xulo, perquè és maco, però realment vull recalcar, és molt seriós, és tan seriós com és seriós jugar. El jugar és molt seriós, l'estar un temps al lleure és molt seriós, el tenir espais on hi poden entrar escletxes, on es pot descomprimir, on això, insisteixo, hi ha l'imprevist, és molt seriós. Tot aquest... És que és molt important perquè no quedi com ara vaig a passar unes fotografies de hem sortit i ens ho hem passat bé. Sí, clar, hem sortit, ens ho hem passat molt bé, però té uns efectes molt seriosos. I aquí veureu, que això jo no hi havia entrat mai, veieu unes rentadores, Hi ha un mini museu al carrer de Gurb, a Vic, que en realitat tu veus un lloc de rentar la roba i tu entres, però si entres a dintre, al fons, hi ha un museu, que ara no sé si sortirà en una altra fotografia, del rentat. Descobrir que en qualsevol racó de la ciutat, en qualsevol moment, es pot convertir en un moment educatiu, quan a fora fa 5 minuts doncs estàvem saltant, té una força molt forta. Aquest és un camp que l'hem travessat moltes vegades i l'hem anat veient. També fem un treball d'observació del cicle de l'any. I aquest camp ja som amics perquè l'hem vist de totes maneres i estem tenint una relació molt maca. Aquí intentàvem desxifrar si les escorces dels arbres tenien codis amagats. Hem visitat a tots els artesans, bueno, tots no, mentida, ara m'he emocionat, molts artesans i artesanes de la ciutat de Vic i al carrer de la Riera, on hem estat, ens han rebut. Que quan se'n van assabentar ja van enviar una flota ja cap a Ibiza. Aquí heu vist un petit vídeo que aquí vam en un descans, estàvem al període d'història, que estàvem fent les guerres púniques i la narració d'aquell dia, la història d'aquell dia, ens vam asseure a la plaça. Ens hem relacionat amb hem fet de la nostra ciutat i de les ciutats amigues i dels llocs on hem anat les nostres aules. L'aula ha aparegut a tot arreu. D'això a mi a vegades m'agrada anomenar-ho fugir d'estudi i, de fet, el dia 27, el dissabte 27 d'aquest mes, plantejo una formació per mestres i per altres persones interessades que serà pràctica, que anirem a tenir l'experiència. Això mateix que us estic explicant, però amb experiència viva. I viva, que ara també estem vives, però caminant i veient-nos. Aprofito aquí, que ho deia al principi, per fer aquest incís, que si d'aquesta xerrada sortís les ganes de fer una trobada per continuar parlant això o per dir, vale, Eva, molt bé, doncs ara tenim ganes de fer-ho un dia. Anem a caminar un dia i ens expliques i vivim una petita experiència, perquè el que us deia, s'entén molt vivint-ho. I les mares que estan aquí, que ara us explicaran, que els hi he demanat la seva participació, van ser una vegada més una prova de que encara que no caminis, el que elles estaven vivint, i algunes d'elles, la Mireia en concret, que la tenim aquí, ha caminat amb nosaltres molts dies, a partir de viure o a través dels fills o personalment, molt ràpidament es copsa tota la dimensió que jo ara estic intentant transmetre i que a vegades sé que es queda curta. Les fotografies donen una mica aquesta idea, però tots aquests moments per nosaltres són molt més que moments d'àlbum. Són realment moments... Aquí veiem, quan tornem a l'aula i marquem en el mapa, recollim. Tenim un kit de l'explorador, de l'exploradora, que us l'ensenyaré, que és on ells i elles van fent anotacions. També he descobert, si en el cas que aquí hi hagin persones interessades i us vulgueu animar a fer això, perquè ho sapigueu i, a més, vull dir que vull fer un reconeixement. Les persones del nostre entorn
tots som una comunitat educativa. La nostra ciutat és una comunitat educativa d'una potència enorme. Les persones estan encantades de rebre't i d'oferir-te moments que són impagables. Aquí aquesta fotografia és l'albergaria Vic i vam anar un dia que l'albergaria estava tancada. Hi ha tot un treball de preparació molt bonic que és quan jo parlo amb la gent, m'hi trobo. Vaig anar a treure el cap un dijous a la tarda i em van dir, mira, demà tenim tancat, però jo, si vols, com que he de venir a obrir per unes persones que venen no sé, uns missatgers que m'han de portar un paquet, jo t'obriré i ho rebré. I ens van rebre amb la... Però no allò d'obrir, passa, no, ens van atendre, ens han ofert anar-hi sempre que vulguem, que ens obriran encara que tinguin tancat. I això no m'ha passat només una vegada, m'ha passat moltíssimes i he descobert el que ja sempre he anat venint del món de la penya que som de cultura i d'arts de carrer i de trepitjar i de fer, no? Sempre hem estat com molt motivats i molt convençuts que allò que ens envolta són perles i tota aquesta gent ho ha demostrat i des d'aquí jo els hi tinc un agraïment etern. Aquí és l'exposició que vam entrar, espectacular. Coneixem lluites veïnals, això és la plaça de la Noguera, coneixem, això és els límits de la ciutat, nosaltres estem al nord-nord, què passava si caminàvem fins al sud? I aquest dia ens vam congelar, però vam aguantar i llavors vam dibuixar els nostres mapes. Vam descobrir que hi ha vaixells als límits de la ciutat de Vic, vam anar a Manlleu, vam descobrir la Turbina, el Museu del Ter, d'un dia per l'altre, podem venir demà, mira, sí, no hi ha ningú. Tothom tenim un entorn amb moltíssima gent disposada sempre a fer-nos suport i augmentar el potencial educatiu de les nostres escoles i dels nostres centres. I això torna a ser el camp. Ara el veieu molt diferent de l'altra vegada. Aquesta foto és molt especial perquè això és el primer divendres. El primer divendres vam pujar a la Usoneta i vam fer una acció que fem amb Deriva Mussol que es diu Mirar lluny. Vam anar a mirar lluny tot allò que ens esperava. Al Club Tenis Vic hi ha un turonet i 360 graus pots veure tot al teu voltant. Vam anar a mercat, hem descobert racons de la ciutat que no hi havien passat mai. Tu et sembla que d'anar d'un lloc a l'altre et saps tots els camins. Feu l'exercici. Mireu a veure si hi ha racons amagats. Això sociològicament està estudiat i se'n diu la pell de tigre, de tots aquelles parts de les ciutats que queden fosques i que ens queden amagades. Fer això, descobrir això amb els infants, a vegades fem temari, i les mares ho saben, que ens n'anem a temari de la universitat o ens n'anem a temari que nosaltres pensem com adults, però que quan succeeixen en el caminar prenen una dimensió i pots estar parlant de l'Stefano Mancuso, de totes les noves teories de l'ecologisme, de totes les aproximacions. Aquest text de Verdaguer, que el veieu escrit en una pissarra, el vam escriure a la pissarra després de trobar-nos a l'aparador de la llibreria Mater de Vic. Aquí són camins, aquí tornem a estar a la Foster, aquí amb les artesanes. Els carrers i les places s'han convertit en els nostres espais de joc, temple romà. Moltes vegades hem estat... Aquí era el dia que feia tan fred, aquí no us sembla, però ens estàvem congelant. Aquí vam pujar al Campanar de la Pietat, vam ser el primer grup a veure l'exposició Vic.0, les pintures de Cert, vam cagar el tió, vam anar a Sant Boi, aquí al Museu de Fòssils, la Sandra, unes gràcies molt enormes a tothom, a l'Ac Vic, molt al principi, vam anar a les Margues de Gurb, on vam fer una classe de geologia que ja no calia, després del període de geologia ja no calia explicar res més. Hem anat a les botigues. Els botiguers i botigueres, moltes, són també mines, són experts, són artesans, són gent que més enllà de vendre tenen moltes ganes d'explicar el que saben. Aquí hi ha en Manel, de la botiga Argent i Minerals, que ens va estar una hora sencera, una hora xerrant ell, i la canalla va estar aquí i encara en parlen d'en Manel. Moments que
parem i apuntem a la llibreta, aquí en bicicleta cap a Manlleu, aquí en Lluís Soler, investigador, músic i biòleg, director de l'Orquestra Inclusiva de la UBIC, ens va venir a fer una sessió sobre sons i instruments i aquí ja està. Ho estava fent des d'aquí al WhatsApp. Doncs ara, abans de donar pas a la Mireia i tu, Anna, si vols, perquè també pugueu fer la vostra petita aportació, jo us vull compartir un tresor, que és que amb aquest grup de nois i noies, de nens i nenes, vam inventar un nom, perquè això de preadolescències i tot això no, un nom més màgic. Els hi vaig demanar, vam parlar, vam dir parlem, que és el que fem Deriva Mussol, com ha anat aquests divendres, no? El més maco és que ara els divendres, quan arribo a l'escola, hi ha una pregunta que es repeteix molt, que ara me n'estic adonant, que realment m'està calant molt fort i crec que aquí hi ha la Marga Socies, que és una còmplice compinxe meva, artista de fer aventures, que et llenço aquesta pregunta perquè hem de fer alguna cosa amb això, que em diuen, Eva, avui on anem? I aquesta pregunta, avui on anem, és com, jo d'aquí em puc fer moltes coses i ara us explico i m'emociono, és com, avui on anem, no? Perquè ha arribat un dia que la pregunta és, i avui on anem, no? I perquè jo no els hi dic mai abans on anem, ells i elles arriben el divendres, a vegades ho descobreixen. M'han explicat moltes coses, no us puc ensenyar, perquè ho vaig demanar per ètica. Puc ensenyar els vostres kits d'exploradors i exploradores perquè són unes llibretes de camp que qualsevol investigador o investigadora pagaria per tenir això. I m'han dit que no. I tenen tota la raó del món. Això es planteja aquí si hi ha investigadors i investigadores. Sempre s'ha de tenir en compte. Hi ha la dimensió ètica i quan tu tens un diari de camp, en el diari de camp hi ets tu allà. I després, des d'allà, tu pots treure conclusions i fer uns treballs que ensenyaràs, però el diari de camp és teu. I m'ho van recordar. Per tant, només us el puc ensenyar perquè veieu que és... Jo els hi vaig regalar el primer dia una carpeteta i una llibreta, però és que és meravellós, però no us ho puc ensenyar. Llavors, com que sabia que no us ho podia ensenyar, els hi vaig dir, doncs, expliqueu-me coses que els hi vull dir vull transmetre les vostres paraules. No els hem fet venir aquí perquè tampoc em semblava... Si fos presencial, sí. Com que era Zoom, vaig pensar, no, digueu-me i jo transmetré. Us llegeixo literalment frases que vaig recollir. Què em deien? Em deien que els agradava molt sortir els divendres perquè aprenem a escoltar el nostre voltant. Això pedagògicament, qualsevol persona i culturalment sabeu el valor que té una frase així, és aprendre a escoltar el nostre voltant. Ho intercalo en coses molt... L'impacte de la trobada els ha quedat... Les persones generem impactes als altres i nosaltres hi ha moments educatius molt forts de trobar-se amb algú i jo ho reivindico molt. Aquí diuen que recorden molt, Mireia, en Jordi, el carter, que és de fa... Jo crec que del segon divendres, un carter que ens vam trobar pel carrer i que es va venir a parar i explicar-nos el seu ofici. I ho va improvisar. I el recorden moltíssim, no? Llavors recorden molt un paleta que estocava parets i estava fent un estocat meravellós i em diuen, sobretot digue'ls-hi, aquell paleta que ens deia estudieu o acabareu com jo, perquè els anava dient això i vam parlar de, sí, bueno, però ell també està fent una cosa que està molt bé, no? Però els hi va quedar molt. Una cosa que us vull dir, perquè això ho he descobert ara, com que també tinc aquesta vena d'investigació, clar, jo tot això ho agafo, ho analitzo i ja em fa anar una mica més enllà. No m'esperava trobar el que avui comentava amb les meves companyes, i és que m'han recalcat i m'han dit que gràcies a sortir els divendres ara se senten més segurs i segures. I això, molt sociòleg, jo ho havia llegit teòricament. De fet, hi ha una dona que us recomano molt, que és la Rebecca Solnit, gran caminadora, ara acaba de publicar un llibre que es diu La guia del perderse, la guia del perdre's,
també l'han traduït al català, perquè ara està així molt més de moda, per dir alguna cosa, però en el sentit que Rebecca Solnit us la recomano molt, tot el que ell escriu. La guia del perdre's, però després té un llibre molt gruixut, que és la història del caminar, i hi ha un capítol on ella parla com a dona com se sent a l'espai públic. Molta gent que camina, sigui sociòlegs, filòsofs, artistes, pedagogs, de totes les àrees, investigadors, recalquen aquest component, no? I els nens i nenes ho han dit molt, això. Han dit, ara ens sentim més segurs, no? La frase en concret és, ens ha fet sentir més segurs en els carrers perquè ara ens els coneixem bé. I també, a veure si ja sortirà, perquè hi ha alguna altra frase, a veure si la trobo així d'una manera ràpida, i si no... Sí, gràcies a haver descobert nous carrers i camins, em sento més segura, no? I això és una noia. I aquí també hi ha molta dimensió, no? Altres frases. Ens ha donat més interès en el món, tenim més idees de llocs on anar i ens van apareixent llocs i idees de coses que volem fer. Aquest notar, perquè això són paraules d'ells i elles, el prendre consciència que tenen més interès en el món, que s'interessen més pel món, i que això, a força de fer-ho, què ens passa? Que no parem de tenir idees. I podem fer això, i podem fer allò, és com qui va a una biblioteca i després d'haver llegit un llibre o dos molt bons, ja no pot parar de llegir. És el mateix. El caminar dona una base molt forta per tot el que després, des d'especialitats, des de companyes mestres, des d'altres àrees, després tot el que es pot fer. Després vas al taller, vas a l'aula, vas a l'escriptura, vas al càlcul, ho creues, tot es connecta i hi ha moments per tot. Però aquí hi ha una dimensió molt forta i jo, gràcies a estar en una escola Waldorf com la Font, ho he pogut dur a terme, perquè aquesta pedagogia ho entén, i ho entén d'arrel i li dona suport. No només l'escola, sinó les famílies. Jo sense les famílies que he tingut, això no ho podria fer. Si aquí hi ha alguna mestra en una altra escola, en llocs, a vegades tinc aquest debat amb alumnes de la universitat, amb algun grup que faig i que en parlem. Clar, què passa, no? Nosaltres tenim grups petits, sí, d'acord, tinc un grup de 10 alumnes, però és que tinc 10 famílies, que si es congelen, si un dia tornen sense un dit per congelació, potser tindré un problema, però si es congelen, passen gana, fins i tot hi ha el risc que es puguin fer mal. Realment, la confiança i el suport és molt fort i necessites això, no només de les famílies, sinó dels nens i nenes i de qui ho fa, però a primària està clar que necessites un suport de cotxes, de que et vinguin a acompanyar perquè has de ser dos, i això a les escoles ho sabem el que passa, no podem ser dos tan fàcilment. Què més em diuen els nens? Estar fora et permet interactuar, viure en directe i, atenció, això és literal, i estar present. Això són paraules directes de nens i nenes que estan ara a sisè de primària i que et diuen és que pots estar present, no? I dius, vale, frase de... I llavors diuen, per això va ser molt bo, diu, els divendres no fem classe, i la persona que ho va dir fa una pausa i diu, però sí, notes que aprens. I també em va agradar molt. No fas classe? No fem classe però aprenem. Potser sí que estem fent classe. No, perquè fugim d'estudi, jo faig aquesta broma de fugir d'estudi, aquesta connotació negativa que té el fugir d'estudi, i que per mi el fugir d'estudi llavors es converteix, li dones la volta i es converteix en això que han dit tan bé amb aquesta frase. Llavors també tenim la sensació que aprenem més, és que són fins i fines, és divertit i això ens fa ser més conscients. I després hi ha una altra que diuen, la diversió és important per aprendre, però en el seu punt just. Ho reconeixen, i ho van dir tal qual. I diuen, i sortir, Eva, em van dir, és el punt just de diversió. I afegeixen, però a vegades ens passem. Llavors, jo els hi vaig demanar, dieu-me algun negatiu, sisplau. Algun negatiu, una crítica. Que a vegades ens parem masses vegades. A vegades ens fa esperar molt més...
i ens fa esperar per explicar-nos masses coses, no? Que és una cosa que com a mestre sempre hem d'aprendre, i aquí com que tinc alumnes i companys, gent amb la que hem estat compartint aula, que a vegades els dic, jo sé que com a profe xerro massa, no? I és també aquesta mesura, però fins i tot caminant, no? Es tradueix en... No ens parem tant, fem, vivim, ja pararem després, no? Últimes coses que diuen. I jo els deia, què es necessita per fer això? I diuen, no sé com va anar, però us dic la frase, és que la tinc descontextualitzada i ara no recordo. Diu, que vinguin, però si venen, han de venir motivats. I això em va fer molt riure, i vaig pensar tela, perquè en el meu treball final de màster, a les conclusions, la motivació la vaig identificar com a necessària per a aquest tipus de pràctica pedagògica, i la motivació i la confiança, com ara us deia. Després de tot això m'he estat molts més anys investigant, en camí de doctorat, que de moment acabaré a partir, gràcies de xerrades com les que estem fent, i que després m'agradarà més publicar en forma més de divulgació i ja d'una altra manera. Però són frases que són molt importants. És un gran moment per aprendre a escoltar i entendre allò que et rodeja. Aquesta és una altra idea clau, aprendre a escoltar i entendre allò que et rodeja. Cada setmana aprenem alguna cosa diferent. M'ha agradat cada sortida que hem fet. Aprens com és la vida i afegeix. No la pots aprendre si no la vius. I això tothom, aquí veig la gent que és pedagogs, pedagogues, fent, sí, clar, és allò que diem teòricament. Hem conegut gent molt interessant, crec, són molt honestos i honestes, crec que fora aprenc més, vull dir que afinen molt a nivell d'investigació. Els divendres m'ajuden molt a aprendre perquè si totes les teories, experiències, gent que hem tingut sort de tenir experiències amb l'aprenentatge a l'aire lliure, sigui aire lliure no vol dir que sempre estàs a la intempèrie, vol dir que surts de l'aula, o tota la pedagogia nòrdica, les escoles del bosc alemanes, ja molt des del principi vaig observar que si una cosa tenen bona aquest tipus de pràctiques és que fa el mateix que fa el caminar, que és que dilueix els rols, dilueix les diferències entre les persones. Les diferències hi són, però en la seva vessant positiva. Són pràctiques que fem, actualment es fa servir aquesta paraula inclusives, però jo diria que són pràctiques que acullen extraordinàriament bé la diversitat. I això en entorns d'aprenentatge és un tresor molt gran. I aquesta frase ve de canalla que noten i senten la seva dificultat en moments en l'aprenentatge i que identifiquen que els divendres els ajuden, els hi estan resultant una ajuda a aprendre que els hi va bé aquests divendres. És molt important introduir, com sigui, estones, dies, el que sigui, moments a l'aire lliure, perquè realment dona una dimensió de diversitat molt forta que molta part del nostre alumnat agraeix enormement. I llavors m'agrada molt, per acabar, una frase que m'agrada molt al GIR, que diu, els divendres juguem aprenent. I jo pensava, ostres, aquesta frase jo com a mestra o les persones potser que ens dediquem a l'educació o així, a vegades la diem al revés, aprendre jugant, parlem molt d'aprendre jugant, és molt important aprendre jugant i clar, me l'han girada i és juguem aprenent, perquè jugar és la seva activitat central, és el seu gran interès. I diuen, bueno, aquí juguem aprenent, no? I m'ha agradat molt aquest gir i amb això ho deixo aquí